Benvinguts, en primer lloc. Com a president del Fòrum CIS, doncs em plau, en primer lloc, doncs donar-vos la benvinguda en aquesta desena jornada anual, amb unes breus paraules que, per resumir-les, les resumiria amb dos conceptes: festa i agraïment. En primer lloc, festa, perquè estem de festa d'aniversari. Fem 10 anys, tot i que vam ser fruit d'una gestació una mica perllongada, perquè va trigar una gestació que va durar any i mig aproximadament, per tant, doncs, la història biològica és més llarga, però que realment crec que sí que estem de festa, perquè seguim estant, estem aquí, i a més hem estat sense interrupcions des d'aquests 10 anys, al llarg de tots aquests 10 anys. I penso que això s'havia de celebrar entre tots els que ho hem fet possible, malgrat les dificultats, que no han estat poques. Recordo breument unes assemblees que vam fer allà a les facultats, a les aules, Grorígens, després uns inicis d'activitats molt incerts, plens de dubtes, fins a les jornades del campus de Bellaterra, on potser ens vam consolidar, i a continuació doncs el repte de mantenir aquesta consolidació com a referent a Catalunya, i potser més darrerament doncs fer front a les inclemències dels temps, no? Des de la competència de nous actors en el terreny, recordeu tots la setmana de l'eHealth, del HIMSS, no? Ara farà un parell d'anys, no? I doncs la maleïda crisi en la que encara estem doncs immersos, no? I que realment ens afecta. Però tot i això, doncs seguim estant i fent inclús una ullada enrere, del que hi ha estat, del que hem fet, doncs un diu allò de oidà, no? Seguint aquella expressió, oidà. El que ha canviat el panorama en tots aquests anys, un panorama que inicialment era un desert en temes de sistemes d'informació, i de fet aquest panorama va ser el que ens va estimular uns quants doncs a muntar aquest grup, no? I a poc com Catalunya ha tornat a ser un referent, crec que, i en el que crec que fermament doncs la gent que ha circulat, que ha passejat per aquest fòrum, que ha volgut ser el fòrum precisament, no? Quelcom ha tingut a veure. I en segon lloc, agraïment. Agraïment a tots els que l'heu fet possible i que el feu possible. A les empreses, molt especialment en aquests moments de dificultats, que tot i així ens han seguit donant suport. En concret, aquesta jornada, doncs, IBM, InterSystems, Isoft, Newlog, Comatic, Costaisa i Accenture, i altres també que en altres moments doncs han pogut també ajudar-nos. A totes elles, gràcies, perquè també sense vosaltres doncs el fòrum no tindria moltes dificultats. A totes les entitats col·laboradores amb les que compartim molts neguits i moltes preocupacions i també molts treballs, començant per TIC Salut, per la SEIS, per la CAMFIC, per la Societat Catalana de Documentació Mèdica, l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i DOSCAT i algunes altres, potser em deixo alguna. I a la Conselleria, i en particular a la seva secretària general, la Roser Fernández, que ens acompanya i que inaugurarà tot seguit la jornada, perquè al llarg d'aquests anys hem trobat una entesa i una col·laboració que jo diria que han estat progressives. I no tan sols això, com a tall d'exemple, doncs, dos dels fundadors del Fòrum CIS doncs han sigut impulsors i són impulsors dels grans projectes, per cert, tots dos per diferents circumstàncies avui no poden estar aquí acompanyant-nos en aquesta celebració, però en esperit sé segur que hi són, i que segueixen impulsant, com dic, projectes capdals en TIC i salut al nostre país. A tots, doncs, moltes gràcies, i prego doncs a la secretària general que ens adreci unes paraules per inaugurar aquesta jornada. Gràcies, Roser. En primer lloc, moltes felicitats i moltes gràcies per convidar-me a la festa. Tal com deia, és una festa important celebrar la desena jornada del Fòrum Català d'Informació i Salut. El títol és absolutament encertat, sobretot perquè parla de dos conceptes que no han de ser incompatibles, que és envers una assistència sostenible centrada en el pacient. La sostenibilitat no ha de ser incompatible en garantir una sanitat pública de qualitat al pacient. Agrair al Fòrum CIS per celebrar aquesta jornada i fet aquest programa. Moltes gràcies també a tots els col·laboradors, a tots els patrocinadors, a tots els ponents i a tots els participants. Permeteu-me que a l'inauguració destaqui
conceptes o quatre missatges que des del Departament de Salut ens agradaria compartir i intercanviar amb vosaltres. En primer lloc, el que deia al principi, que sostenibilitat i progrés no han de ser incompatibles. La sostenibilitat fonamentalment depèn de tres factors: tenir un bon finançament, racionalitzar la cobertura subjectiva i objectiva i millorar l'eficiència en la prestació dels serveis. I el progrés ve condicionat fonamentalment també per dos factors: tindre la capacitat i la voluntat de transformar les coses, de canviar la manera de fer les coses, i sobretot no deixar d'invertir en tecnologies de la informació, en recerca, desenvolupament i innovació. I tots aquests factors són els que hem de ser capaços de gestionar, el de la sostenibilitat, però també el del progrés. I com deia, una part del progrés és canviar la manera de fer les coses. Per tant, el segon missatge és que el Pla de Salut de Catalunya 2011-2015 té la voluntat de fer una reordenació del model assistencial, no només perquè hagin canviat els paradigmes econòmics, sinó perquè també canvien els paradigmes assistencials, tecnològics, socials. Per tant, canviar la manera de fer les coses exigeix noves respostes. En aquest sentit, el Pla de Salut de Catalunya 2011-2015 inspira un model d'atenció més centrat en la prevenció i en la resolució en els primers nivells d'atenció, que no simplement un model assistencial centrat en reparar o en curar. I per tant, cal donar també molt valor a tot el que és la medicina preventiva i la resolució en els primers nivells d'atenció. El Pla de Salut també intenta garantir aquest continuum assistencial necessari que el ciutadà entén, que és el continuum entre la salut pública, l'atenció sanitària i l'atenció social a la dependència. Aquest és un element clau. La resta són models organitzatius artificials que a nivell d'organitzacions o a nivell de planificació, a nivell de professionals, ens manté un cert status quo, però que el ciutadà no acaba d'entendre. El Pla de Salut de Catalunya centra la transformació del model assistencial en tres àmbits: el de donar una resposta a la cronicitat, a millorar el nivell de resolució i el tema de reordenar el terciarisme. Evidentment, en aquest acte d'inauguració no entrarem a explicar el Pla de Salut, però sí que volia dir que aquest canvi en el model assistencial exigeix també canviar el sistema de contractació, el sistema d'avaluació i també el model de relació amb els professionals i amb els ciutadans. I en tots aquests àmbits, hi ha 9 línies estratègiques del Pla de Salut de Catalunya que aborden aquests canvis assistencials i aquests canvis de model organitzatiu, a cada una de les línies, transversalment, hi ha el projecte de tecnologies de la informació, a tots. És impossible tirar endavant tot el programa de la cronicitat sense els sistemes d'informació. És impossible implicar el coneixement clínic en tots els processos de desplegament sense incorporar també les tecnologies de la informació. En tots i cadascuna de les línies de desplegament del Pla de Salut hi ha transversalment el tema de les tecnologies de la informació. Hi ha algú que només les visualitza en un punt, que és la línia 9, que és la de informació, transparència i avaluació, però en canvi està present en cadascun dels eixos. Tercer missatge: a Catalunya tenim una xarxa una mica diferent. Tenim el que en diem el CISCAT, que és la xarxa sanitària de centres que presten atenció sanitària de cobertura pública, ja siguin centres de l'Institut Català de la Salut o centres concertats. Abans en dèiem la XUP, quan només ens referíem a hospitals, xarxa sanitària d'utilització pública, i la que legalment ara consta és CISCAT. Quan parlem de CISCAT estem parlant de centres de l'ICS i de centres concertats que tenen algun contracte amb el Servei Català de la Salut i, per tant, donen atenció sanitària de cobertura pública als ciutadans de Catalunya. Aquesta xarxa CISCAT, hi ha diversitat de proveïdors i, per tant, tots els desplegaments de sistemes d'informació estan centrats en l'operabilitat i en el tema de definició d'estàndards. Aquesta és una complexitat diferent que tenen altres serveis de salut, on les estructures de provisió són d'una mateixa entitat i es poden prendre decisions uniformes en cada un dels centres. En canvi, aquí a Catalunya s'ha optat per garantir aquests mínims bàsics de xarxa comunitària en sistemes de salut, però respectant els sistemes de cada una de les entitats. Això no vol dir que hi ha projectes estratègics que impliquen a tots els CISCAT i en els que estem tots implicats.
la història clínica compartida, la recepta electrònica, tot el tema de telemedicina i teleassistència, la carpeta personal de salut, el canal salut. Aquests són projectes sistèmics del Departament de Salut que han d'estar presents en totes les organitzacions i en tota la xarxa sanitària d'utilització pública des d'aquesta interoperabilitat i definició d'estàndards. Aquest és un element que és complicat de vegades fins i tot per part de les empreses i de vegades també per part del departament, perquè és molt més complicat de vegades gestionar la diversitat, però que sí que ha generat una riquesa important. Tal com deia el president del Fòrum CIS, jo crec que amb tots els temes d'eHealth Catalunya està situat a nivell d'Europa en molt bona posició. Per tant, tots aquests projectes que estan ben situats a nivell europeu s'estan gestionant en aquest entorn del CISCAT, que té una certa complexitat operativa, però que alhora estan basats també en una diversitat que genera innovació. I finalment, l'altre missatge és que entre tots plegats hauríem de socialitzar el tema de les tecnologies i els sistemes d'informació. Ho dic com una persona que no soc massa experta en aquest tema, tot i que hi tinc una certa sensibilitat, perquè té implicacions organitzatives i tinc una certa sensibilitat. I és que moltes vegades fem més els seguiments del que fem i quin nivell de desenvolupament tenim en determinats aplicatius, però de vegades no sabem explicar prou bé el per què ho fem i quins resultats d'impacte directe té el desplegament d'aquestes tecnologies per professionals i ciutadans. Quan fem el seguiment de projectes tecnològics, escolti, la història clínica compartida ja està doncs, a un 77% d'implantació, o la recepta electrònica un 100%, i el canal salut ja està obert i ja han obert no sé quants canals temàtics. Tot això està molt bé, tot això està molt bé. Però si no sabem realment què volem amb aquests productes, és a dir, no només a nivell d'implantació, sinó què oferim en els ciutadans quan hi accedeixen, en els professionals quan hi poden accedir, si no fem aquest esforç de socialització des de nivell directiu, des del nivell operatiu, aquests productes poden tindre un recorregut molt menys òptim del que podrien tenir si realment tots planifiquéssim i dirigéssim pensant que tenim la sort de tenir aquestes tecnologies i que el nostre objectiu és que es traslladin amb utilitats evidents pels professionals i pels ciutadans, no només pels nivells d'implantació tecnològica. Jo crec que aquest tema va molt més enllà de les direccions tècniques amb el tema de TICs, però tots plegats hauríem de saber com aquests canvis transformacionals i com les tecnologies ens hi ajuden a posar molt en valor aquest valor afegit que donen al ciutadà i als professionals. Si quan entres a la història clínica compartida en el professional no li dona una determinada utilitat, ja podem anar dient que és important i tindre'l desenvolupat tècnicament d'una manera molt madura, que es morirà. El tema igual que Canal Saluts, els temes de Sanitat Respon. Per tant, és molt important, tots plegats, que fem aquest procés de socialització de la utilització de les tecnologies. Per tant, doncs, agrair que m'hàgiu invitat a aquesta festa de celebració. Tindrem feedback, evidentment, de totes les discussions que hi ha a cadascuna de les taules. I sapigueu que tots els avenços que fem en aquest tema, amb aquests conceptes que heu posat en el lema de la jornada, sostenibilitat i posar l'atenció en la mirada en el pacient són els eixos centrals del Pla de Salut de Catalunya i per tant us necessitem a tots i cadascun de vosaltres, el món assistencial, el món professional, el món gerencial i el món de l'empresa, perquè ens ajudeu a fer aquest canvi de transformació del model assistencial perquè sigui possible que no perdem el nivell d'excel·lència de la sanitat pública a Catalunya però alhora fem possible que sigui sostenible. Moltes gràcies i dono per inaugurat aquest desè fòrum CIS. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. A continuació, doncs, l'Isidre Fàbregas, que ha sigut l'encarregat de coordinar l'organització de les jornades, presentarà el proper conferenciant, el professor Guillem López Casasnovas.